Bé, nois, ja tenim aquí la versió demostració de Killzone 2. Avui un dels dies més esperats pels usuaris de PlayStation 3 perquè per fi veiem una de les grans promeses per a aquesta videoconsola. A continuació hi jugarem una estona perquè veieu què tal és el joc i mentre hi juguem, que encara no ho hem fet, intentarem analitzar alguns dels seus aspectes. A més, contem amb la col·laboració d'una noia casual 100% que de tant en quant anirà deixant el seu gra de sorra. Vinga, doncs, comencem. Veure, anem a triar l'idioma. A veure si hi ha el català. No, no hi és, per tant triarem l'espanyol. A gusto la barra de brillo. Hasta que el símbolo del Helghast apenas sea visible. Quizás también debas ajustar la configuración del brillo de la televisión. A veure... Vinga, aquest d'aquí. Bé, només ens deixa escollir aquest nivell de dificultat, el segon de 4, i suposem que segurament quan ens passem el joc n'hi haurà un més. Així que començarem sent un soldado. Tingueu en compte que els temps de càrrega són d'una demo, però el joc surt aquest mes, així que segurament seran força representatius. ¡Esto es una mierda! ¡Aguanta! ¡Oh, mierda! ¡Vamos, vamos, vamos! ¡Venga! ¡Vamos! L'efecte de l'aigua a la vista està força aconseguit, però desapareix de seguida. El piloto está muerto. Nunca he estado mejor. ¡Menos coñas! ¡Veos! De moment sembla força impressionant tècnicament. Ui, li hem tret el casc a un mort. Bé, detalls força impressionants de les físiques dels cossos. Aquest home s'ha quedat aquí una mica tieso, movent el braç com si estigués viu, però està mort. El reflexe del sol, força aconseguit. ¡Mierda! ¡Necesitamos refuerzos! ¡Puto puente! ¡Y que lo haga ya, hostia! ¡Nos atacan! ¡Desde el puente! En el otro lado están masacrando al resto de los chicos. ¡Necesitamos esos refuerzos! Anem a continuar endavant.
pararà de cremar. Esperem que sí, no? Ja ho veurem més endavant.